Gràcies, Manel. Bé, com que formam equip i és el director general de Participació i Memòria Democràtica, he de dir que el vaig conèixer quan era professor d'institut a Eivissa. De fet, sent jo consellera de Cultura d'Eivissa i Formentera, varen crear un premi de relat curt, Joan Castelló, que era un especialista en cultura popular, folclorista, que per culpa d'un escrit que va fer en contra de la Guàrdia Civil, la justícia el va obligar a presentar-se cada 15 dies en els jutjats de Palma i com que no es podia permetre tant de viatges va instal·lar a Mallorca i va viure a Mallorca des de la seva joventut fins que va morir. Va ser un dels molts represaliats, tot i que ho parlarem de dones, i bé, anys després de crear aquest Premi Manel va guanyar una de les edicions del Premi Relat Curt Joan Castelló i llavors ens hem tornat a trobar aquí. Vaig pensar en ell per la Direcció General de Memòria Democràtica i crec que la feina que feim, vaja, vull dir que vaig encertar, no? L'altra part que els volia comentar que la proposta, com em va demanar si podria fer una xerrada, li vaig proposar parlar de dones represaliades perquè les dones sempre hem estat ciutadanes i sobretot en aquella època que varen patir una doble repressió. Varen patir una doble repressió com a ciutadanes d'esquerres i a la vegada com a dones, ja ho veurem. I sobretot perquè quan se represaliava un home, se l'empresonava, se l'assassinava i se'l feia desaparèixer, no només queia ell, sinó que es feien totes... Era una cosa premeditada, era un procés de repressió premeditat, perquè en aquell moment que la dona no tenia accés a la vida laboral d'una manera tan generalitzada com ara, el fet que un home desaparegués, el cap de família en aquest cas, feia que les famílies passassin moltes calamitats. Per tant, jo alternaré algunes històries tant de represaliades per la seva activitat política o pel seu perfil o per la seva personalitat, però també dones que varen patir les conseqüències de les represàlies del seu home, del seu germà, dels seus pares, etc. I en alguns casos, és a dir, no parlaré de casos molt més coneguts, perquè aquests ja els han estudiat altres especialistes molt bé, però volia començar amb aquesta imatge. És d'una exposició que ha anat per diferents pobles de Mallorca, ara mateix està a Eivissa i en febrer anirà a l'Arxiu de Reina de Mallorca. És la història d'Antoni Benaigues, un mestre català que va estar destinat a un petit poble de la província de Burgos durant la Segona República i exemplifica molt bé el procés de depuració i de repressió que va tenir lloc amb motiu contra un col·lectiu tan important com era el col·lectiu de mestres, perquè simbolitzaven la democratització de l'accés de la ciutadania a l'educació en una societat, quan va arribar a la Segona República, que era amb una majoria aclaparadorament analfabeta, sobretot quan parlam de dones. Antoni Benaigues era un mestre que va aplicar un sistema educatiu molt modern, instal·lant a les escoles, a la seva escola d'aquest petit poble de la província de Burgos, una petita impremta casolana on anaven a fer escrits, on els alumnes descrivien com pensaven que seria la mà. Bé, aquest va ser el seu delicte i sobretot si es fixen en la foto veuran que és una imatge d'una foto de grup. Ell no està en primera fila com en les fotos tradicionals dels mestres i està envoltat de nens i nenes, perquè aquesta va ser una de les grans revolucions de la Segona República. La Segona República, a part de que va crear milers d'escoles, va calcular que a Espanya faltaven unes 20.000 escoles, no els va construir totes però gairebé, va crear moltes escoles i va implantar, a Mallorca també, per exemple a Campanet hi havia un sistema també de coeducació, va implantar una cosa que es deia un sistema educatiu que és la coeducació, que no era que només boixos i boixes o nens i nines compartissin aula, sinó que compartien assignatures, compartien ensenyament, perquè no és el mateix una escola mixta si no comparteixen el mateix tipus d'educació. A la Segona República, volia començar per aquí perquè es veia el salt cap endarrere que va significar el cop d'estat, la guerra civil i la dictadura respecte de moltes llibertats i de molts de drets, però respecte de l'educació i de l'accés de la dona i de la diferència de la situació de la dona. Com ja dic, la Segona República va implantar
la coeducació, que era abans que hi havia assignatures per homes per al·lots i assignatures per al·lotes. Els al·lots estudiaven aritmètica, agricultura, etc. Les al·lotes estudiaven francès, costura, d'aquí ve l'expressió anar a costura, és a dir, coses que se suposava que els havien de servir per allò que s'esperava d'elles, que era casar-se i tenir fills i servir a un home. Per tant, no necessitaven ni aritmètica, ni agricultura, ni matemàtiques, etc. Aprenien francès, història sagrada, a brodar, etc. Fins i tot el material escolar era diferent. Bé, doncs la Segona República, a més de construir moltes escoles, va implantar, i molts de mestres, un sistema, a part de les missions pedagògiques, etc., la coeducació. I aquesta imatge simbolitza una mica tots aquests avanços que va fer la Segona República. Pensem que la Segona República va donar una sèrie de drets als ciutadans en general i a les dones en particular, perquè l'any 1931 va aprovar una Constitució que, entre d'altres coses, atorgava igualtat jurídica, laboral, legal i social a la dona respecte de l'home. No tots els països d'Europa tenien aquest dret de les dones a votar. Les dones van votar per primera vegada l'any 33, 2 anys després d'aprovar la Constitució. I, de fet, se'ls va donar la culpa que aquell any guanyàs la dreta i s'iniciàs el bienni negre, que es va anomenar així perquè va governar la CEDA. El que no es diu quan s'analitza la causa del triomf de la dreta és que l'esquerra es va presentar separada i dividida. No sé si us sona això, però això ha estat un mal endèmic històric de l'esquerra. I això va fer que guanyàs la dreta. Dic perquè aquest dret a vot també és una de les fites, aquesta igualtat. Bé, davant tot això, l'esclat de la guerra va significar un salt endarrere molt important i molt dramàtic. També va significar la Segona República que per primera vegada, així com a nivell europeu, la primera vegada que la dona va ser visible va ser a partir de la primera gran guerra, la Primera Guerra Mundial, del 14 al 18. En el cas de l'estat espanyol, va ser a partir de la República que la dona va començar a tenir un pes important i també en la guerra, la seva implicació durant la mobilització militar i durant la guerra. Pensem que fins al 31 les dones no podien votar i tampoc, tot i que podien tenir càrrec públic, ser càrrec públic. La primera regidora que va venir a totes les illes va ser l'any 28 a un ajuntament, precisament a Eivissa, una dona molt conservadora, una dona catalana, mestra, Emília Noia Casanova, que va ser tinent de batlle de Cultura a l'Ajuntament d'Eivissa, i es va donar el cas que fins i tot, en aquell cas, es quedava tot sola, quan presentava projectes educatius, es quedava tot sola, els seus companys de govern votaven en contra de les seues peticions de crear escoles. Però en un moment on les dones encara no podien votar, hi havia dones que van accedir a càrrecs públics. Ja saben que durant la Segona República, quan es va debatre l'assumpte de si les dones estaven preparades o no per votar, en aquest cas fins i tot algunes dones estaven en contra perquè deien que encara estaven en mans, ideològicament en mans de l'Església. Bé, davant de tot aquest salt importantíssim que va significar la Segona República, la guerra va significar el contrari, la guerra i la dictadura. Com que dirigia algun text que he copiat d'alguna carta personal, etc., no sé si podria tenir just una miquiu més de llum, però les imatges es veurien igual de bé, només que tenies una miqueta de llum, perquè dirigir... T'ensenyin el tru darrere. He posat aquesta imatge de la portada d'un llibre magnífic que va ser el que va estudiar, que ara m'acaben de donar la bona notícia que ja prompte sortirà la versió en castellà per poder fer difusió també fora de les illes, de la història de les 5 milicianes que varen ser... Ui, no fa falta tant, pot ser, però una miqueta... Que varen ser torturades i assassinades, una mica per escenificar això que deia abans de la doble repressió. I em sap mal perquè no ho veureu bé. Ho veus bé? La doble repressió que varen patir les dones, perquè a més s'aplicaven a elles una sèrie de càstigs que anaven més enllà de que ja de per si ferotges s'aplicaven als homes.
Per exemple, estret d'aquest llibre que recull Antoni Tugores i que mencionen a l'Anyà, s'escriu: les sanitàries infermeres són retingudes, obligades a sotmetre's a una exploració mèdica a càrrec del doctor Damià Dellà, que constata el seu bon estat i el fet de que una d'elles és verge. Un altre doctor va afirmar que algunes d'elles ho eren. Després varen ser torturades, violades, assassinades, com també va passar en Aurora Picornell, com va passar en Pilar Sánchez i com va passar en tantes altres dones. Per això parlam de doble repressió. Ja saben que el 5 de setembre del 36 varen ser executades després de ser humillades públicament. I a més, amb un fet que ha perdurat, que fins i tot en un documental que es va presentar fa unes setmanes i que hi va venir justament també la consellera de Justícia de la Generalitat, Esther Capella, que és qui porta ara Memòria Democràtica, tot i que abans la portava en Raül Romeva, conseller empresonat. En Esther Capella parlaven d'aquí perquè varen començar a difondre un fet basat en una qüestió, diguéssim, que s'havia produït, però varen aprofitar per generalitzar-ho. Sí que està documentat que algunes milicianes que varen venir a les illes procedents de Catalunya havien exercit la prostitució, però a partir d'aquí varen aprofitar per calumniar i difamar aquestes 5 milicianes amb un fet que normalment l'extrema dreta i la dreta feia en contra de totes les dones d'esquerres, és a dir, que eren totes unes prostitutes i que no tenien dignitat, en la qual cosa se'ls podia violar sense cap tipus de problema. He recollit algunes definicions que s'han fet en diferents escrits, discursos, arengues del bàndol feixista respecte de les dones d'esquerres. I alguns són: escoria, mujerzuelas, que exercien lujuria desenfrenada, putes directament, perdó, exaltadora de la causa roja. A la pasionaria li deien un ser lleno de maldad que hizo vida marital con un comandante, vestía como una miliciana, conducta inmoral, y mostró su alegría al saber del asesinato de un hombre. Vestía el uniforme femenino con correaje y pistola. Tampoc entenien que les dones poguessin anar en contra de l'església perquè consideraven que era natural a la seva personalitat el fet que estessin a favor de l'església. El psiquiatre Vallejo Nájera es va escriure sobre les dones roges, ja supos que tothom sap la seva trista memòria, de que recuérdese que para comprender la activísima participación del sexo femenino en la revolución marxista, su característica la habilidad psíquica, la debilidad del equilibrio mental, la menor resistencia a las influencias ambientales, la inseguridad del control sobre su personalidad, la mujer suele desentenderse de la política, aunque su fanatismo o ideas religiosas la hayan impulsado en los últimos años a mezclarse activamente en ellas. Aparte de que en las revoltas políticas tengan ocasión de satisfacer sus apetencias sexuales latentes. Això és de la seva obra Psiquismo del fanatismo marxista, perquè ja saben que segons ell, per fet de ser marxista, un ja és que tenia algun problema de desequilibri. De fet, se demanava que el vot de les dones no es pogués, durant la república, no es pogués emetre, que les dones que tenissin a partir de 45 anys aproximadament, que se suposava que ja eren de caràcter més tranquil·let. Bé, llavors hi havia càstigs, a més del que comptaven de les violacions com una arma de guerra, com també s'ha produït en la guerra dels Balcans i en moltes altres guerres. Per desgràcia, hi havia altres càstigs que eren específics per les dones, perquè si així en els homes els rapaven els cabells perquè per temes de sanitat o per temes de pols, no era per una qüestió d'humillar. A les dones sí, a les dones se'ls rapava per humillar-les. Se'ls rapava moltes vegades de mala manera, llavors se'ls feia fotografies o se'ls feia passejar. Normalment se'ls feien amb les tisores de capular llana i a més llavors se'ls deien pelones o pelars. També ja saben que una de les coses que també els feien a tots els ciutadans, però a les dones especialment, era fer-les beure oli de ricí, oli mesclat en calç o inclús gasolina fins a mig litre. Ja saben les conseqüències que això suposava. I no només se'ls feia a les roges militants activament, compromeses políticament, sinó que qualsevol dona, per fet de ser germana, filla, cosina, neboda, mare, tia, familiar, dona d'un roig, d'un milicià, d'un republicà, patia les mateixes conseqüències. I els càstigs eren
fer-les fer net a les esglésies, a les places dels pobles, en els camps de futbol. A vegades els obligaven a estar tot el dia dretes davant la porta de l'Ajuntament, per exemple, que va passar a València, o passejar-les mig despullades, les colpejaven, etc. No fa falta recordar, però no està de més, un dels discursos d'en Queipo de Llano a Radio Sevilla, que deia: nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estos comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres de verdad y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen y pataleen. Alguns testimonis concrets d'aquests casos, per exemple, és una Amparo la Tamellera i na Lolina la de Carot de Sagunt, que van ser rapades i passejades pel poble. Per exemple, els van obligar a granar de manera pública. I també un altre dia, una altra dona contava a un llibre de llàgrimes vora mar, que un dia va passar un cotxe i m'agarraren i se m'emportaren dalt del cotxe i què feren? Em pelaren pelada pelada. Em tallaren el moño al rape i em pelaren. Un altre testimoni diu: a medianoche vemos bajar a unas mujeres de luto, delgaditas, con todo el pelo cortado a tijera de esquilar burros. Eran 4 o 5 mujeres de Sarrión, que en el pueblo les habían dado tantísima sal de la higuera por ser republicanas que bajaban por la escalera cada minuto al retrete a hacer de vientre. Era algo dantesco. Bé, aquests són alguns dels exemples que se podien practicar, per desgràcia, a tot l'estat i qualsevol guerra. En el cas d'un col·lectiu especialment represaliat, també va ser fet de les mestres, no només per fet de la seva militància o per haver fet per ensenyar amb mètodes com és la coeducació o mètodes així més liberals, sinó que també, a més, a elles se'ls obligava a fer coses que no se'ls obligaven als homes, com era tenir una vestimenta especial, no se podien banyar a llocs públics, etc. En el cas de les illes hi ha documentades més de 30 mestres depurades per simple fet de ser mestres de totes les illes. Aquí tenim unes imatges de l'excavació de la fossa de Calvià, on se va trobar fa poc la primera dona represaliada que hem trobat a una fossa comuna des que se n'han començat a obrir. Ja saben que la primera va ser per iniciativa de Memòria de Mallorca i de l'Ajuntament de Sant Joan, la fossa dels Mariandos, però llavors dins aquesta legislatura s'ha obert la primera fase, una part de Porreres, i al llarg de tots els anys n'hem obert 10. Una d'elles era la de Calvià. Esperaven trobar una vintena de persones, mai se troben totes, quasi mai. Els percentatges són desafortunadament baixos, però és comú, a les illes encara tenim un percentatge bastant alt, i varen trobar la primera dona, va ser na Juana Baño, que ha estat localitzada a una fossa comuna. Tenia 50 anys i si se fixen vostès en la imatge, potser no es veu molt bé, però la postura denota clarament d'una manera com se'ls va... Primer, quan no se troben claus de taüt, ja se sap que hi ha indicis perquè són dones o homes que quan s'han tirat sense taüt ja és un primer indici que pot ser que és el que estan buscant, i en aquest cas se va tirar de mala manera boca per avall. Té els braços tirats així per en terra. Va ser assassinada de la carretera de Calvià a Palma, a les Planes, i va ser enterrada el 2 d'octubre del 36 en el cementiri de Calvià. Era parella d'en Ramon Fuster, van desaparèixer junts, ell va ser assassinat uns dies després i no tenim descendents pels quals puguem contrastar les proves d'ADN, però està clar que es tracta, està exactament en el lloc on els documents i els expedients, perquè hi ha vegades que no n'hi ha, en aquest cas hi havia un expedient, a vegades simplement treballàvem amb declaracions orals, però en aquest cas sí que n'hi ha, i l'expedient deia exactament allà on estava ubicada. Si se fixen aquí en la imatge de la dreta, que és una miqueta més a prop, veuen els braços i la postura tal com estava posada. Bé, aquest és un altre cas, un altre d'aquests casos flagrants de dones assassinades d'una manera absolutament arbitrària, injusta i cruel. Aquest cas era una dona eivissenca casada amb un menorquí que li deien el Maonès. Era un mariner,
duia 1 any i mig fora, i na Bàrbara García Loreto era una dona de Sant Miquel i era una de les 2 dones que tenim documentades com a mínim que va ser trobada a la fossa de Vila, una de les fosses que hem obert enguany, i una de les fosses més grosses, juntament amb la de Manacor, la de Solcoletes, juntament amb la de Palma i amb la de Porreres. La fossa de Vila, si hi ha documentats entre 75 i quasi un centenar de persones. Només se'n van trobar 2, de moment. Només s'hi han trobat 2. I no hi ha cap d'aquestes 2 que sigui el cos d'una dona, però se sap que com a mínim s'hi van enterrar 2 dones i a més el van ser assassinades la mateixa nit. El cas de Bàrbara García Loreto és que l'únic que hi havia contra ella era una denúncia d'algú que va denunciar-la que havia robat les joies de la Mare de Déu de l'altar de l'església de Sant Miquel. Sense cap prova, evidentment, la seva filla, aquesta nena, n'Eulàlia, era la fiola d'un capellà i el capellà li va dir un dia a Vila, a la capital, que no pujàs cap a Sant Miquel perquè l'estaven buscant. Ella va dir, home, jo he d'anar a Sant Miquel a recollir la meva filla. Va anar allí i, clar, la varen agafar. La varen agafar els falangistes i la varen detenir. Ella va agafar la nena i la varen dur caminant de Sant Miquel a Sant Joan, en la nena Feix, a la nena Coll, allí a Sant Joan. I després la varen baixar a Vila, a la presó de Vila, i quan duia la nena dormida a Coll, i li varen arrencar de Coll, dels braços, li varen arrencar la nena, i el guàrdia que la custodiava li va dir, ja la teva filla ja no te farà més falta, allà on te dum ja no te farà més falta. La varen dur en el cementiri de Vila i la varen assassinar juntament amb una altra dona que es deia Eulàlia Torres. El drama és que 4 dies després de ser assassinada va sortir l'autèntic lladre, l'autèntic lladre de les joies de l'església de Sant Miquel. La Bàrbara Capó a Mengual és un altre cas, és un dels casos, fins ara hem vist dones que varen ser, diguéssim, assassinades o per una denúncia, o per una militància, o per un compromís. En el cas de la Bàrbara Capó, diguéssim, és en aquest cas, era la dona d'Esbala que estàvem buscant, d'Esbala de Buja, que van trobar 3 cossos que poden tenir els 3 indicis, però fins que no es facin les proves d'ADN no podem dir mai que sigui segur. Però la Bàrbara Capó a Mengual era la dona d'en Joan Alemany, Villalonga, Esbala de Buja, que va ser assassinat i enterrat a la fossa comuna de Santa Maria, però també era germana d'en Jaume Capó a Mengual. I la Bàrbara Capó és un d'aquests casos de les represàlies, de les conseqüències que varen tenir no només per la persona assassinada, sinó per tota la família. La Bàrbara Capó contava a la seva única filla i a la seva única neta, a la seva única neta no li contava, li va contar a la filla perquè no en volia parlar, que quan el seu home, Esbala de Buja, estava amagat, l'anaven a buscar cada nit i se l'emportaven cada nit per fer-li dir a on estava amagat el seu home. El bo és que aquesta pobra dona no ho sabia. No se sap el que li feien, però cada nit se l'emportaven durant moltes nits, se l'emportaven, l'arrencaven, deixava la seva filla de 12 anys, tot sola a casa seva, amb l'angoixa de la filla, que m'ho contava la neta, m'ho contava aquests dies arrel d'això, per això vaig pensar també que mereixia estar en la llista de les dones represaliades, perquè deixaven a la seva neta tot sola, per la nit, amb 12 anys, sense saber, cada nit amb l'angoixa i el trauma, de saber si tornaria a veure sa mare. I la mullaven quan ja hi havia toque de queda. I li deien, i ara vés alerta, torna a casa teua, però en toque de queda vés alerta perquè encara et podem picar un tir. I això una vegada rere una altra, fins que varen trobar el seu home, se'l varen emportar, el varen torturar, li varen fer el ritual que és molt semblant en Antoni Menaigues, aquell mestre que contàvem, perquè el varen fermar a la plaça pública per escarni, per tothom li pogués fer, dir, escopir, tirar pedres, el que vulgués, per aquest escarni. I aquesta dona, durant molt de temps, va viure sense contar el que li havia passat, perquè s'establia, a més, després d'això, un màntol de silenci
un màntol de silenci damunt el que havia passat, perquè a més els interioritzaven, els feien creure que era vergonyós, és a dir, passaven vergonya quan ells eren els represaliats que havien defensat la legalitat. Aquesta és una altra imatge de la Bàrbara Capó. Totes aquestes fotografies mos ha deixat la seva família arrel de l'obertura de la fossa de Santa Maria. Aquesta senyora és la Bàrbara Capó ja de major, i aquestes són la neta i la reneta a la fossa de Santa Maria, que són la neta que m'ha contat la història de la seva àvia. No tenien, és a dir, no hi havia... Diu, no te puc contar res més, diu, perquè la meva padrina no em parlava. És a dir, va ser tan traumàtic, però sa mare sí que recordava aquelles nits que se quedava una nit darrere l'altra tot sola, perquè s'emportaven a sa mare a treure-li a on era el seu home quan ella no ho sabia. Aquí hi ha la Bàrbara Capó, la Catalina Capó, que és la filla d'en Jaume Capó, i la Bàrbara López, que és la neta d'Esbala de Buja. Aquest és en Jaume Capó, que és el germà de la Bàrbara, cunyat d'Esbala de Buja, és a dir, que és una dona que va veure com assassinaven, com molts d'altres, tant el seu germà com el seu home. I aquest és en Joan Alemany Villalonga, Esbala de Buja, que va ser assassinat en els 47 anys a Santa Maria, com ja dèiem. I la Margalida Alemany és una neta, però també dir que tota la família, que a més del que els hi passava, havien de retre homenatge d'amagat a la nit, no oficialment, i correguent. Per exemple, la neta me contava que des de petitona, tant ella com sa mare anaven a tirar un ram d'una manera, un aniversari, alguna fita especial, anaven a tirar un ram allà on sabien o on creien que estava enterrat, però li deien fer-ho correguent, i havien de tirar el ram i anar-se'n correguent perquè no els ves ningú. La Margalida Capó, la filla d'en Jaume Capó. Bé, un altre cas també d'un entorn represaliat que n'hi ha hagut. En Joan Gómez Ripoll Campos va ser un mestre d'obres, un picapedrer, també nascut a Eivissa, que surt en el llibre vermell, en el diccionari vermell d'en Llorenç Capellà. Va ser un membre, un militant del Partit Socialista, un dels fundadors del Partit Socialista a Eivissa. Va néixer en novembre de 1888 a la Marina, i en el seu expedient l'acusen, entre d'altres coses, ho dic perquè té relació llavors que parlaré de les represàlies en sa família. L'acusen d'haver establert la jornada laboral de 8 hores, és a dir, un crim absolutament execrable. També d'haver fet enderrocar l'església de Sant Telm, que és una església que pertanyia a l'antiga confraria dels pescadors, que està a la Marina, dins molt prop d'Esport, i que és una església, perquè a més jo ho he estudiat com a historiadora, que sempre ha estat en molt mal estat i sempre al llarg de la història va patir problemes, que s'havia de tancar moltes de vegades perquè el mal estat i la manca de manteniment feia que corregués perill que caigués, i sempre ha estat durant moltes èpoques de la història de l'església tancada, perquè estava molt prop d'Esport i supos que això també feia una església que tingués uns fonaments inestables. Dic això perquè el varen acusar de fer-la enderrocar, però la veritat és que l'església sempre havia estat en mal estat. A més, sempre s'han de justificar els assassinats d'alguna manera. Una altra de les coses de les quals l'acusaven és que s'havia vestit en la caparulla d'un bisbe, del bisbe d'Eivissa, i havia fet una professor fent befa de la religió. Aquestes són les causes per les quals el varen fer que el condemnassin a mort i l'assassinassin juntament amb un altre, amb Narciso Turbiñas, que veurem després, a la tàpia del cementiri de Palma, el 30 de setembre del 42. 6 dies abans d'aquest assassinat es va fer aquesta foto amb la seva filla, la Lídia Gómez, que encara és viva. Li van fer a la presó de Palma, se va fer aquesta fotografia. Dic això perquè quan el varen assassinar, la família va tornar, sa mare es deia Torres, era de Sant Joan, d'un poble molt conservador, i per els va dir a les seves filles: en su cap ben alt que el vostre pare no ha fet res. Però sí que me contava la mestra, la filla,
dic sa mestra perquè llavors va ser mestra, Safia, que anaven pel carrer i els hi tancaven les finestres de manera així molt visible i amb molta remor per visualitzar que els hi donaven l'esquena. I varen tenir molts de problemes perquè algú els hi llogàs un pis. Al final els hi va llogar una casa a la família, Marí Muñoz, d'en Joan Moreno, no sé si vostès el coneixeran perquè és un dels membres del grup musical UC, que fa unes dècades va ser un grup molt famós. Bé, un membre del grup UC de la família Marí Muñoz van ser els únics que es van atrevir a llogar-los una casa. De fet, na Bàrbara Capó, tornant endarrere, parlant de gent que donava la cara, varen haver de partir després de l'assassinat de seu home, Esbala de Buja, de seu germà, Jaume Capó, que tothom de tot el poble de Buja els hi fes, és a dir, que els donés l'esquena. I de fet, és l'única persona, és l'única amiga que els va seguir tractant com sempre va ser la tia Maria, és a dir, li deien tia, no era tia, era una amiga de na Bàrbara Capó, però va ser l'única persona en aquell moment de Buja que no els hi va donar l'esquena. Dic això perquè a ells els hi va passar una cosa semblant. Què passa? Que Safia va estudiar per mestre i se presentava a les oposicions una vegada i una altra i sempre suspenia, fins que va saber que era perquè era filla de roig. Li va costar moltíssim aprovar les oposicions de mestre i al final ho va aconseguir. De fet, hi ha molts de casos similars. Aquí a Mallorca, família meua, en concret, hi havia també fills d'un represaliat que es va fugir i es va establir a Mallorca. No va evitar una condemna de 12 anys i un dia, però els seus fills es van presentar a oposicions militars i una vegada i una altra suspenien, fins que algú va agafar un familiar seu i li va dir: digueu-los als fills d'aquesta persona que no se segueixin presentant, que sent fill de qui són, no entraran mai a l'exèrcit. I tot això perquè, clar, quan desapareixen totes aquestes persones que sent val·les on les seues professions han fet tant de bo, se perd un llegat. De fet, aquests són dos edificis que va construir en Gómez Ripoll, en Campos, a Eivissa ciutat, a l'Eixample. Qui coneix Eivissa sap que dalt Vila és patrimoni de la humanitat, és molt guapo, però l'Eixample és bastant horrorós. Sempre diuen que si en Campos no hagués mort, segurament l'Eixample, la part moderna d'Eivissa, seria molt més guapa, perquè aquests són dos dels edificis que va fer. Un és l'Hotel Montesol, que va fer la família Villan Gómez, i l'altre és una casa que avui en dia és una joieria, que és el Cas Selleter. Aquí hi ha una mica una petjada colonial perquè en Joan Gómez Ripoll va migrar i va estar 7 anys a Cuba i va aprendre les tècniques constructives i l'estil d'allà, i aquests són alguns dels edificis emblemàtics que avui estan protegits, són bé d'interès cultural i és un llegat que ens ha deixat. En el cas del seu company de Tàpia d'aquella nit del 30 de setembre és en Narcís Turbinyes, que el varen acusar de que una matança que va haver-hi en el castell d'Eivissa el 30 de setembre del 36, ella hi va participar tirant bombes dins allà on estaven tancats el centenar de presos del bàndol nacional, i tot i que ella havia salvat la vida de 2 capellans i del metge Villan Gómez, un metge pare de Marià Villan Gómez, poeta, no li va servir perquè li salvassen la vida, perquè el perdonassin, el varen condemnar a mort. I també, a pesar d'aquest testimoni d'una dona, d'un assassinat en el castell, que va anar a declarar que en Narcís Turbinyes no havia tingut res a veure amb aquest assassinat, no li va servir de res. Dic això també perquè li varen dir si en aquell castell va morir gent important d'Eivissa, grans empresaris, i van dir: si tu haguessis salvat en aquesta persona, segurament ara no estaries condemnat a mort, però va pagar-ho en sa vida. Dic això perquè aquesta matança, que és absolutament injustificable, de milicians abans d'anar-se'n, que van matar un centenar de presos del bàndol nacional que estaven tancats en el castell, va ser en represàlia a un bombardeig dels avions feixistes, dels avions italians, sobre la ciutat d'Eivissa un diumenge per matí, perquè era diumenge al matí. Allí també van morir molts de boixos, molts de nens, homes i dones també. Dic perquè d'aquest bombardeig de la ciutat mai se n'ha parlat, només se parla de la matança del castell, que ho va ser, i també perquè va ser, sempre es parla de que Guernica va ser la primera ciutat bombardejada, la població civil, durant la guerra, i Guernica es va bombardejar en el 37. El bombardeig de la ciutat d'Eivissa va ser el 13 de setembre del 36, i també hi van morir dones i nens petits. Aquí només tinc la placa, no tinc foto, però aquí hi ha 2 noms, plaques també de represaliats, de cementiri d'Eivissa, de Vila, allà on hi ha la fossa,
I és de baix, en Josep Vidal Ramon, en Can Pep d'en Rei, és un altre cas, la seva família ara està establerta a Mallorca, va ser un anarquista de Sant Vicent de Sacala, assassinat pels falangistes a Sant Vicent, en el nord de Silla, un lloc molt aïllat, és a dir, la carretera, se comunicaven a Sant Antoni i a Eivissa en barca, en llaüt o en xalana, perquè no hi havia carretera. I dic això perquè, per el que ara contaré, aquest home va deixar 4 fills, Vilda i 4 fills, i els falangistes varen prohibir a la gent del poble que donassin de menjar a la Vilda i als 4 fills. La Vilda i els 4 fills se van traslladar a Mallorca buscant una oportunitat i se van establir la família Vidal, els fills i els nets, té una part encara a Eivissa, però els nets d'aquest senyor, d'aquest home, Josep Vidal Ramon, ara mateix són nadius de Mallorca, són veïns de Mallorca, i varen haver de fugir d'Eivissa perquè a un lloc absolutament aïllat els falangistes, a més de matar en Josep Vidal Ramon, varen prohibir que ningú li donés menjar a la seva família. Llavors hi ha ja parlaré de dos eivissenques ja per acabar, no sé si m'estic fent massa llarga, que també varen estar anys empresonades a la presó de Palma, a la presó de dones de Palma. Una d'elles era Ana Maria Mariuàs de Cassavi i va ser la primera dona d'Eivissa que està documentada que va donar un míting. És a dir, ella va passar 4 anys a la presó per donar un míting a un bar botiga, d'aquests bars botigues que hi ha als pobles, que fan de tot, que venen, que serveixen copetes de vi, etc. En aquest bar botiga ella va estar allí, va donar un míting, sobretot ensalçant la labor que havia fet, que estava fent la república per l'educació de les dones. És a dir, no era un míting feminista, però era un míting per el que seríem avui, però era un míting revolucionari per el que eren aquells temps, perquè deia que les dones teníem dret a l'educació perquè al cap i a la fi érem les que educàvem en els fills. Per tant, per el fet d'educar els fills teníem dret a rebre la mateixa educació que els homes. Evidentment no és un discurs feminista, perquè tenim dret, tenen fills o no tenen fills, però en aquella època ho era molt. Llavors, què passa? Que clar, per aquest míting, en el 36, ja en setembre, la varen anar a buscar a ella i a el seu home, perquè ella li venia una mica el compromís ideològic a partir de la família del seu home, perquè ella venia d'una família conservadora, i un tio mestre, això sí que és veritat, un oncle mestre, la va ensenyar a llegir, li va donar l'amor pels llibres, ja sabeu que això és perillosíssim per començar a pensar, i ella es va casar i va participar amb el seu home en aquest míting. Dic això perquè la seva família, quan jo vaig començar a investigar sobre la seva biografia, ella era de Cassavi, per part de família, però me varen demanar que per favor, té un carrer, igual que la dona que vendrà després, té un carrer, però me varen demanar que no posàs de Cassavi, que posàs de Casserra, que era la família de Soma. No volien que es vinculés el nom de la casa, una casa conservadora, amb aquesta dona perquè havia estat a la presó. I sempre deien que si l'haguessin pogut convèncer, si la família hagués sabut, la família d'origen, hagués sabut que anava a donar aquest míting a aquest poble de Sant Llorenç de Balàfia, no li haguessin permès. La qüestió és que la varen anar a buscar en setembre, ella, el seu home, ella no la varen trobar, i com que, clar, la seva família, diguéssim, d'origen, era conservadora, tenia contactes, varen aconseguir salvar-la aquesta vegada, varen estar uns mesos, però en març del 37 ja els varen anar a buscar i se'ls varen emportar en els dos. En el moment que se'l varen emportar, el seu fill, que ja m'ho va contar, estava donant de mamant al seu fill petit, li varen arrencar els fills, li varen tirar damunt del llit, tenia 2 fills, un més gros, i va tardar 4 anys a tornar-los a veure. El seu home va estar més anys, 7 anys, i quan va tenir relacions a la segona presidiària, a la presó de Palma, a la segona presidiària que llavors veurem. Quan va tornar, va exercir de practicant, una dona practicant. En els anys 40 era una cosa molt revolucionària. De fet, ella era molt verra i sempre deia que era l'única dona que havia vist el cul a tots els homes d'Eivissa, perquè era la que els hi posava les injeccions i anava casa per casa a posar-los. I la següent és na Margalida Roig Colomà Llogat, és un referent per Eivissa, pel moviment sindical, i la seva mare està enterrada a la fossa comuna del cementiri de Palma. Normalment tenen totes relació. Na Margalida Roig Colomà va néixer avui fa exactament 110 anys i un mes.
Va néixer un 17 de novembre de 1908 a Sant Jordi de Ses Salines, a Ses Salines, municipi de Sant Josep a Eivissa, i en els 15 anys son pare se'n va a Amèrica, com molts d'altres pares hi venia, com molts d'altres homes, a buscar una altra oportunitat, i venia cada tant de temps, cada any i mig això, però clar, això va obligar a sa família a posar-se a treballar. Ell es va posar a treballar a la fàbrica de teixits de Can Ventosa, el que avui és un espai cultural, una biblioteca, en els 15 anys. I bé, per aquesta fàbrica han passat pràcticament totes les generacions de dones d'Eivissa. Va posar als 15 anys i va començar a tenir contacte amb moviments sindicals i moviments culturals d'esquerres. Varen crear un sindicat per les treballadores de la fàbrica tèxtil de Can Ventosa, que era Unió Obrera Femenina. I varen entregar a l'Ajuntament d'Eivissa un escrit demanant una sèrie de millores, tot i que la fàbrica, propietat d'uns catalans, hem de dir que era modèlica en drets dels treballadors, perquè tenien hora de lactància, tenien baixa de maternitat, vacances pagades, descans per menjar. És a dir, no era males condicions, però així tot varen demanar unes millores, i com que no se'ls hi varen concedir, varen declarar-se en vaga el 13 de juliol, 5 dies abans del cop d'estat. Què passa? Que, clar, els treballadors de Ses Salines i altres treballadors es van adherir a la vaga de suport justament el dia 18 de juliol. Clar, què passa? Que, clar, estaven en vaga just quan va esclatar el cop d'estat. Ja saben que Eivissa també va triomfar en seguida, i la primera dona empresonada, així com la primera dona que va fer un míting va ser la Maria Marí, la primera dona empresonada va ser la Margalida Roig Colomà. Se la varen emportar, primer a la presó d'Eivissa i llavors se la varen emportar a la presó de Palma. Va ser condemnada a mort per adhesió a la rebel·lió, després se li va commutar a cadena perpètua i després, en 7 anys, va estar 7 anys a la presó. També se li va donar, bé s'expedient aquí a l'arxiu de la presó de Palma, se li va oferir l'oportunitat de commutar-li abans la pena si ella es declarava culpable i arrepentida. I ella va dir que ella no s'havia d'arrepentir de res. Va estar 7 anys a la presó i llavors la varen mutar per arrest domiciliari i se'n va anar, va tornar a Eivissa, però abans de tot això, la seva mare havia quedat en la misèria perquè, com que li havien posat una multa de 6.666 pessetes, 6.000 pessetes que no tenia, li varen expropiar, li varen llevar, robar, que no li han tornat, la casa familiar on vivien, en el carrer de Sant Antoni, de Dalvila, és una casa que està molt a prop, fa cantó a la plaça de Sol, per si algun dia hi van, i és una casa on en el portal hi havia el torn de S'inclusa. I en aquella casa li varen expropiar i una feixa, que de l'abadia d'Eivissa, una feixa, que qui tenia una feixa tenia garantit la subsistència, garantida la subsistència. Avui en dia és motiu d'especulació urbanística, però en aquell temps no, i una feixa. Béns que no els hi han tornat, els hi varen expropiar. Clar, sa mare va quedar en la misèria, es va adherir a l'Hospital de Beneficència de Palma per estar a prop de sa filla i va intentar en diverses ocasions, en diversos viatges, anar-la a veure. No la varen deixar veure mai a sa filla. Sa mare es va posar molt alta, es va quedar ingressada a l'Hospital de Beneficència de Mallorca i fins i tot, així tot ingressada, sa filla no la varen deixar visitar, sa mare no va poder visitar sa filla no va poder visitar sa mare, sa mare va morir i no li varen deixar ni vestir-la, ni velar-la, ni res, ni anar a l'enterrament, i que la va poder vestir va ser l'altra presa, Ana Maria Marí, que la varen poder vestir. És a dir, sa filla no va poder veure sa mare ni malalta, ni sana, ni quan l'anava a visitar. I sa mare, a pesar de tot, no la va poder veure, però està enterrada, ho van descobrir fa un parell d'anys en el llistat de noms, està enterrada a la fossa comuna del cementiri de Palma. Justament, dona la casualitat, a vegades hi ha coses d'aquestes que són confluències poètiques, que a una de les bandes on s'ha excavat i s'han trobat 2 cossos a la fossa de Vila és a una banda, a un sector del cementiri on hi ha la tomba de la Margalida Roig Colomà, perquè la Margalida Roig Colomà va morir en els 57 anys, va morir molt jove per patiments que, bé, per patir del cor, etc. També he de dir que quan aquesta dona va tornar, ella festejava, estava compromesa, però estava compromesa amb una persona que la família, per fet d'haver estat a la presó, el van obligar a rompre, i el seu germà estava casat amb una neboda d'un bisbe amb molt de poder a Eivissa en aquell moment,
que la va fer fora de casa seva, tirant-li d'una manera visible tota la roba pel balcó a la plaça de Vila. La plaça de Vila és un lloc molt cèntric de la ciutat antiga, i li va tirar. Al final va acabar, se va casar amb en Josep Bonet, un membre molt actiu i molt important del comitè central del Partit Comunista de tot Espanya, tot i que ell era del Partit Comunista d'Eivissa, que havia estat empresonat a la colònia, a la camp de concentració de Formentera. Camp de concentració on molts dels presos, centenars dels presos de Can Mir, eren traslladats allà. Traslladar-se allà era una mort pràcticament segura, perquè si en general a les illes es passava fam a la postguerra, a Formentera se'n passava molt més, i a la presó, a la colònia de Formentera, encara més. Només per una dada, per la presó de Can Mir, en Manel Suárez ha comptabilitzat prop de 2.000 presos, 1.900, una cosa així. En el campament de Formentera n'hi ha documentats més de 1.500. I hi ha documentació, hi ha una carta del director que deia «Hay 900 presos, s'esperen 1.000 más». És a dir, l'única dada és aquesta, però és a dir, que la colònia de Formentera, en el camp de concentració, va arribar a haver-hi pràcticament els mateixos presos que a Can Mir. Molts dels presos dels quals eren enviats a Formentera perquè sabien que era una mort segura, entre el 40 i el 41. Can Mir va tancar en el 41 i el camp de concentració de Formentera va tancar en el 42, quan els aliats ja es veia que anaven a guanyar. Dic això perquè la Margalida està enterrada aquí i el seu home era un dels que va ajudar a construir les parets perquè se construïen els propis presos, aquestes obres que feien les milícies republicanes, i ell va ensenyar a nedar a molts de presos extremenys, perquè n'hi havia molts. De fet, el pare d'en Càndido Méndez, per exemple, exsecretari general d'UGT, va estar allí, desesperats de la fam, se tiraven a la mà i s'ofegaven. Bé, i justament molt a prop de la tomba de la Margalida Roig Colomà se va trobar els dos cossos que faltaven, que s'han trobat en aquesta fossa. De Narcís Turbinyes, que al final us he comentat que van ser assassinats a la tàpia de cementiri de Palma amb en Campos, la seva dona, tot i venir d'una família bona, era cosí del pintor Narcís Puget, que va ser deixeble d'en Sorolla, etc. Era una família benestant d'Eivissa. Una de les conseqüències va ser que es varen quedar sense res perquè també els hi varen expropiar, i la dona amb 5 fills, 2 dels quals estaven a Palma, això sí, però amb 3 fills, la més grossa de 10 anys, varen haver de subsistir durant molt de temps a un corralet sense llum ni aigua darrere del que és la peixateria, en els peus de la murada d'Eivissa. He deixat aquesta imatge de n'Aurora Picornell perquè és un símbol no només per Mallorca, sinó per la lluita feminista, per el compromís social i polític. I també dic que a Eivissa ja fa temps que donem-se abraç a algunes persones perquè se li dediqui un carrer o una plaça, també perquè amb l'excusa, perquè ja sabeu que a vegades les illes vivim tan d'esquena unes a les altres que si no té una relació directa amb la nostra illa pareix que no d'això. I ella va anar durant la Segona República a fer mítings i xerrades a Eivissa i explicant als joves i a les dones els seus drets i els avanços que significava l'educació i el compromís polític. I he volgut acabar amb aquesta imatge una mica com un homenatge a un símbol que esperam trobar en aquesta segona fase de la fossa de Porreres, que ja sabeu que ha tingut algun entrebanc, però que el jutjat d'instrucció de Manacor ha admès a tràmit la denúncia, la petició que varen fer perquè ens autoritzassin canviar de lloc el cos de la persona que va ser enterrada fa poc allí en aquells nínxols, respectant els drets d'aquesta persona, però també respectant els drets de tantes persones que fa 80 anys que estan mal enterrades baix d'aquests nínxols. Moltes gràcies.